Santa Coloma de Cervelló és un poble que es caracteritza molt pel seu fruit especial, diguem que és la cirera, i aquest cap de setmana celebrem la festa de la cirera, que va tot envoltat a una mostra, que és una mostra que anys enrere van començar a fer els pagesos del poble i ha desencadenat en una mostra que cada any segueix un fil d'animació o una escenografia concreta, i envoltant d'aquesta escenografia es mostren les cireres dels diferents pagesos del poble. Però s'ha acabat transformant també una mica la festa més important del poble, i totes les entitats del poble hi col·laboren i fan activitats. Durant la festa es pot veure una mostra de totes les entitats que hi ha del poble. També tenim una mostra dels artesans que tenim aquí al poble, amb el comerç local conjuntament. I després també tenim el Mercat Pagès, on les persones que venen a visitar la fira poden comprar les nostres cireres, i a més hi ha altres tipus de productes artesans. I durant la festa les activitats majoritàriament són d'arrel tradicional, com aquest any, per exemple, venen castellers, tenim els gegants del nostre poble que aquest any fan 25 anys, hi ha actes així molt tradicionals, i aquest any també hem introduït alguna cosa més innovadora, com podria ser algun tipus de circ acrobàtic o un espectacle d'improvisació. Cada any anem canviant una mica i intentem que la festa cada vegada sigui més gran i cada vegada hi hagi més gent del poble que hi participi, de manera que la xarxa social vagi creixent. I de moment ens anem sortint i esperem que sigui així any rere any. Que vagi bé la festa de la cirera. Salut! Salut! I felicitats per la feina. Però tots i totes, que a partir d'aquest moment començarem a gaudir. Sí, la pluja ens deixa, perquè avui i aquest cap de setmana es preveu una mica complicat, però començarem a gaudir precisament d'aquesta història, d'aquesta també actualitat, d'aquesta realitat del nostre poble, que la gaudim cada dia, però aquest cap de setmana la traiem de gala per compartir-la. Bé, des d'aquí agrair a la comissió la bona feina feta i l'esforç de tants mesos treballant. I ja hi som aquí, i és divendres de cirera. La resposta correcta, i és soc anglès d'un poble de Catalunya. Em dedico a vegades, que estic jubilat, doncs mira, vaig fent totes aquestes cases que estan aquí en gran, jo les tinc en miniatura, més reduïdes, i les he fet més grans.
però aquest any han sortit boníssimes. Millor que en altres vegades. I bueno, perquè les cervezas aquí son muy buenas. Fem cireres de Santa Coloma perquè són les més bones, perquè és d'aquí de tota la vida, perquè jo he anat a collir-la a l'arbre i me l'he menjat directe i és la que més m'agrada.